A mi m'encanta la vida en el poble. Per mi val tots els diners del món, però anem a ser realistes. A la ciutat trobaràs moltes coses que per més que vulguem, mai les trobarem en el poble. Com per exemple, la privacitat o l'anonimat. Allí fas qualsevol cosa, hi ha tanta gent que generalment no van a conèixer-te. El poble encara no has fet alguna cosa i al l'endemà ja ho saben tot. La pressió social del veïnat. A la ciutat trobaràs més opcions d'oci i cultura. Teatre, cine, museu, centre comercial, de concert. Inclús si vols anar a sopar un dimarts per la nit, en el poble. El transport públic. Allí no fa falta cotxe per manejar-te, ja que el transport públic sol connectar bé tota la ciutat. També a la ciutat, o si no prop d'ella, trobaràs més ofertes per a poder treballar, perquè n'hi ha més tendes i empreses, per tant és més fàcil trobar feina. Tot i que aquestes faenes haurien d'estar millor regulades. El mateix passa en el poble. Els diners sempre acaben en el mateix costat. Estes són algunes de les coses que jo penso, però segurament me n'ha deixat moltes més. Jo defen la vida en els pobles perquè visc en un poble i veig que a poc gent jove fugint cap a les ciutats. N'hi ha pobles que van desapareguent. No tinc ningú odi de cara a la vida a la ciutat. De fet, València és una ciutat meravellosa. La cosa més certa que podríem dir és que cada un viu la seva realitat i que no podem elegir el lloc on ens toca néixer i ens toca criar-nos. Al final, el que el toca t'ha tocat.